Les escoles bressol municipals de Terrassa han cobert les més de 1.000 places que oferien pel curs 2022-2023. Han passat de 943 de l'exercici passat a les 1.003 actuals. La gratuïtat de l'escolarització dels infants de 2 anys és el principal motiu que ha disparat la demanda. Per primera vegada s'han ocupat totes les places disponibles i hi ha una llista d'espera de 351 famílies. Això significa que Terrassa necessita com a mínim 2 centres més i l'Ajuntament ha començat a repensar el mapa escolar i les fonts de finançament. L'alcalde Jordi Ballar i la regidora d'Educació, Teresa Ciurana, han avançat en la visita a l'Escola Bressol Municipal Tabalet aquest dimarts al matí que els fons podrien arribar d'Europa. Destacar que el fet que per primer cop haguem pogut omplir totes les places, això ens obre la porta a poder demanar finançament, en aquest cas a través de fons europeus, per poder planificar en el futur el nou mapa de noves escoles bressol a la ciutat. I, evidentment, conjuntament amb el departament es planificarà aquest futur de necessitats a la ciutat. Que si caminem no només cap a la gratuïtat, sinó cap a la universalització de, com a mínim, l'infantil de 2 anys, i pensem que en un futur el d'un any, és evident que cal donar a sortir de les necessitats de Terrassa. Encara poden haver-hi moviments i aquesta llista d'espera es podria reduir en les properes setmanes. A Tabalet, en previsió de la demanda, es va augmentar l'oferta en 40 places per a nens i nenes de 2 anys i a Solella amb 20. Molt contentes de donar capacitat a tots els infants i les seves famílies de la ciutat de Terrassa. El Tabalet té des de fa 20 anys una aula inclusiva on s'escolaritzen nens i nenes que després aniran a l'Escola Municipal de Educació Especial al PI i començaran les obres del nou ascensor al desembre. Estan licitades en 74.250 euros. Ballart i Ciurana afirmen que la ciutat ha fet molts esforços en l'etapa 0-3. Té 11 escoles bressol municipals i 3 de la Generalitat. En educació, en general, destina 124 euros per infant i any. L'Hospitalet de Llobregat, 45.